Hola, què tal? Bona tarda, bon dilluns. Avui, com a principi de setmana, ha sortit el consell de, de cada dilluns i això vol dir que a la tarda, si m'ho puc organitzar, ja sabeu, doncs amplio una miqueta amb un vídeo, així en directe, aquest consell. I els consells de dilluns que jo solo penjar solen estar vinculats amb els temes que jo més domino, val? Que són la psicologia en general, la parella, la sexologia i la psicologia perinatal. Veieu que jo aquí, a l'Instagram es veu més o menys bé, al Facebook es veu que porto la motxilla, tinc una peca aquí que si en algun moment es desperta, doncs pararé el directe, més que res que ho sapigueu. Vale? Però mentrestant, que ara està dormint, jo segueixo. En el Consell de dilluns d'avui i venint del 25N, que ahir diumenge va ser 25N, doncs ens deia, o proposava revisar el masclisme que tenim a dins cadascuna de nosaltres i cadascú de nosaltres. Val? És a dir, el fet de, el fet de ser feminista, jo feia tenia com diferents cruces dins del meu cap, no? Perquè um, fa temps que intento treballar des de la perspectiva feminista, des del feminisme i considerant-me feminista, i el que em trobava és que cada 2 per 3 estava com ficant la pota entre cometes i descobrint coses masclistes meves, no? I això a mi em cremava com molt per dins. I realment és el que acaba passant que ens trobem amb que tenim aquesta educació patriarcal tan incorporada dins nostre que no ens n'adonem i el masclisme se'ns escapa pels poros de la pell, d'acord? Amb moltes coses, no? I jo crec que, a més, ahir Twitter era una mica com un bullici de molts missatges i alguns més afortunats que d'altres. I, i tots convidaven una mica a la reflexió, no? Si no em seguiu a Twitter, seguiu-me, si us ve de gust, perquè he anat compartint algunes de les coses que es van dir ahir, algunes molt encertades, d'altres que realment eren tuits que valia més la pena esborrar que no pas compartir. No? Llavors, en aquesta idea de ser feminista i trobar-te amb milers de contradiccions, una companya meva, la Júlia, que a més va escriure un article, us el compartiré al Facebook, d'acord? I quan pengi aquest vídeo al YouTube, doncs arrel de tota la polèmica que hi va haver la setmana passada amb el comiat d'una gravació per part de la Letícia Dolera cap a l'Aina Clotet, doncs una meva companya va escriure un article que us penjaré en el que parlava d'una cosa que a mi em va encantar i era el feminisme en revisió. És a dir, quan algú s'etiqueta com a feminista, vol dir que té la intenció de posar-se aquestes, en diem, les ulleres liles per poder reduir una mica el masclisme que tenim a dins, però se'ns escapa pels poros de la pell perquè hem estat educades en una societat patriarcal, per tant, és impossible no ser masclista. Per tant, és que inclús la feminista més feminista és masclista perquè és el que hem rebut i com ens han educat durant tota la nostra vida. Per tant, és impossible que no se'ns escapi el masclisme amb algun comentari que fem, no? O amb qualsevol cosa que diguem. Val? Perquè no tot ho diem de manera completament pensada, mesurada. Val? Per tant, quan pensava el Consell de dilluns després del 25N, pensava que havia d'estar vinculat amb el masclisme i convidar-vos a reflexionar per descobrir quines coses masclistes teniu cadascuna de vosaltres, cadascun de vosaltres que esteu mirant aquest vídeo dins. Val? I sí que és cert que hi ha com un... és que inclús us recomanaré algun fil de Twitter, val? Si ho puc anar copiant tot per aquí, perquè hi ha fils de Twitter que no tenen pèrdua. D'acord? Llavors, sí que moltes vegades et trobes que quan parles d'això, d'aquest masclisme que tenim com ancorat, hi ha molta gent que s'ofèn, però és que és impossible no ser masclista en el món en el que vivim i com ens han educat. I el masclisme va molt més enllà
del no violar, no agredir, no matar a una dona, no insultar-la, o la parella, per exemple, va molt més enllà. És a dir, aquests dies hi ha hagut, i a més TV3 ha refet l'iceberg que jo sempre faig servir d'Amnistia Internacional, doncs quan es va fer el reportatge sobre violència masclista a TV3, ara farà un parell de setmanes, van refer aquest iceberg amb una il·lustració d'en Juanjo Sáez, i jo l'únic que hi canviaria és que baix de tot hi posa micromasclismes i jo posaria masclismes quotidians, perquè quan diem micromasclisme sembla que no té gaire importància. En canvi, el masclisme quotidià, que és el que vindria a dir el micromasclisme, és aquell masclisme que tenim tan integrat, que tenim tan naturalitzat, que ni ens n'adonem que l'estem executant o que estem dient aquesta cosa masclista o que estem permetent que passi alguna cosa masclista. Llavors, perquè pugui haver-hi assassinats, violacions, perquè pugui haver violència explícita, a sota hi ha d'haver tot un sistema que aguanti això, des de diferències salarials, comentaris sexistes, bromes sexistes, no? I coses quotidianes, com per exemple assumir que tots els personatges en poder arreu del món són homes, i encara que només n'hi hagi un parell que siguin dones, doncs que algú et digui, bueno, ja n'hi ha de dones al poder, no? Sí, clar, bueno, sí. En una foto del G20 hi havia 16 homes i 4 dones. Si això és que les dones ja estem en igualtat de condicions, doncs fantàstic, no? Crec que no va per aquí la cosa. I també aquests dies, un dels missatges que vaig repetint és que a vegades quan parles de que per poder tenir igualtat real entre homes i dones, estic parlant de persones cisgènere, que són aquelles persones que neixen amb genitals masculins i es reconeixen com a homes o neixen amb genitals femenins i es reconeixen com a dones, perquè a més, si ets transgènere, llavors a sobre tens una altra discriminació a sobre. Doncs, per poder tenir aquesta igualtat real, primer hem d'equilibrar. I clar, si us hi fixeu, perdoneu que estic com una sopa, si us hi fixeu, en la majoria de mitjans de comunicació, articles d'opinió de diaris o articles de periodistes de diaris, revistes, televisions, ràdios, la majoria són homes. I quan comences a explicar que potser hem d'incorporar moltes més dones, hi ha gent que et diu, home, però ara no començarem a ficar dones perquè sí en els mitjans de comunicació, no anirem a posar dones, el que prima és la qualitat, no? Sobre el gènere. Sí, i tant, hauria de primar la qualitat sobre el gènere, però fins a dia d'avui ha primat el gènere per sobre la qualitat. És a dir, s'ha pressuposat que els homes, pel fet de ser homes, i aquesta és la idea bàsica del patriarcat, són més intel·ligents, tenen més capacitat de lideratge, fan millor les coses, i les dones tenim més capacitat de cuidar i no de dirigir i liderar, per exemple, no? Per tant, sota aquesta premissa, que és completament falsa, s'ha primat el gènere en lloc de la qualitat. Per tant, potser tocaria girar la truita, no? Que el percentatge més elevat de persones que hi ha en els mitjans de comunicació, en llocs de responsabilitat, a les grans empreses, a la política, que hi hagi molts més homes que dones no vol dir que tots els homes que hi ha siguin brillants, no? Segurament, i si no esteu d'acord amb mi, doncs, bueno, no hi estareu, segurament ens hem hagut d'empassar més d'un home força mediocre, no tots són excel·lents, no? Doncs, per què no ens donem l'oportunitat també d'haver-nos d'empassar alguna dona mediocre? Evidentment, el fet de ser dona no ens fa més excel·lents, ni el fet de ser home ens fa més excel·lents, per tant, potser perquè hi hagi una igualtat real, primer hem d'equilibrar una mica aquesta balança, no? Bueno, són idees, són coses. Si algú, per exemple, ara mateix està pensant, ui, això que diu la Crespi, fatal, fatal, doncs aquest exercici de revisar el propi masclisme que tenim a dins, us el recomano. Com diu la meva companya Belolit, que a més ho va dir per la televisió, uneix-te a la causa feminista o calla. Per tant, jo us recomano que si algú realment té una inquietud de voler ser feminista, aquest feminisme en revisió constant, doncs informem-nos, llegim, aprenguem sobre com revisar positivament aquest feminisme
perquè és que si no de sèrie se'ns en va el masclisme, que és el que hem après, és el que hem mamat des de petits i és el que portem com impregnat gairebé ja a dins nostre perquè és l'educació que hem rebut des que vam néixer, d'acord? Per tant, aquí us llanço unes quantes propostes, sobretot el més important, que ens revisem, i la revisió, el procés de revisió en tots els temes ha de ser in eternum, però avui en concret us demanava que féssiu aquesta revisió, si us ve de gust, per favor, en termes de masclisme i feminisme, d'acord? Com us deia, intentaré penjar els enllaços d'un parell o 3 articles que són interessants, d'algun fil de Twitter que crec que és important tenir controlat, val? I això queda penjat durant 24 hores a l'Instagram, queda sempre en el Facebook, a la meva pàgina de Facebook, i jo ho descarrego i ho penjo al canal de YouTube, d'acord? I també dir-vos que en res apago ara la connexió en català i la començo, si aquesta cosa petita d'aquí em deixa, en castellà, d'acord? Moltes gràcies, adeu!